Sí, gràcies. Fua, com rellisca aquest terra. Jo què sé? Ai, doncs potser que ho sàpiga, Gemma, res. Ja ho miraré. Què? Truques al 112? Ara. 112, emergències, digui'm. Hola, necessitem una ambulància a edifici infants. Una persona gran diu que s'ha trencat el maluc. Et passo amb el 061, gràcies per la trucada. 061, digui'm. Hola, necessitem una ambulància a edifici infants. Una persona gran diu que s'ha trencat el maluc. D'acord. Tranquil·litzeu-vos, ara mateix ve el 100. Gràcies. Diu que ja venen. Ai, gràcies. Cal vigilar, però caminem. I segur que a terra m'han de mirar i l'han d'ajudar. Se sent una